nova planta. Recordant que fa 300 anys hi va haver el famós decret de nova planta del primer Borbó, que encara no el famós amb els fallissats, que va donar el decret de nova planta, va fer tota aquella reestructuració, el que era un reine es convertir en una província, en una regió, el que sigui, i la llengua, sobretot, imposar la llengua castellana, de tal manera que les escoles se castigava aquells que xerrassin en la nostra llengua. No vull dir que ara hem tornat, però quasi. I bé, hi juga amb la paraula planta, que és una plantada nova d'això, però també planta és un vegetal que va creixent, com aquestes mates que veiem per aquí, que surten de dins les roques. I apostes que nova planta, en ple amb aquesta doble vessant. Diu així. Quins ha trebat la llengua? Quins ha ofegat els mots? Cares relíquies de la parla ancestral? Quins epitafis segellen documents d'identitat i passaports novells a les paraules? Les ones ja no són mediterrànies. Porten negrós del sud, rossós de tramuntana i grisós del ponent colonitzant. Ens han lliurat l'entranya per fer-nos abdicar de les arrels d'aquesta rota nostra, sempre pobra de fruits, de llibertats, de gosadia per defensar dels cants les sobrassades. No ens han estalviat la servitud de manllevar paraules a l'imperi. Els mots quotidians, per culpa nostra, han copiat ressons de barbarisme als invasors de torn. La nova planta encara treu rebrots i creix i fruita.